Hola, com va? Avui parlarem de la redacció en els exàmens de capacitació. Si veiem algun dels textos que es demana en aquests exàmens, per exemple, observem redacta un article per a la revista del centre en què expliques als pares en què consisteix el tractament integral de llengües i continguts i detalla en què consisteix, és així la pregunta, en la teva assignatura en concret. Un altre, el teu centre ha presentat un projecte Erasmus i començareu un intercanvi amb Finlàndia. Voleu explicar als alumnes la situació plurilingüe de Finlàndia i aprofitareu el portfolio europeu de les llengües. Presenteu-lo i mostreu avantatges. Un altre, redacta una entrada de blog on expliques, de manera adequada i entenedora, als pares què és el portfolio europeu de les llengües, novament, quins avantatges poden aconseguir els seus fills amb el seu ús i com poden col·laborar des de casa. Un altre de les preguntes, elabora un text argumentatiu per explicar al teu departament didàctic els avantatges d'aplicar un tractament integral de llengües i continguts o bé un tractament integral de llengües sense obviar els entrebancs que poden sorgir per als quals tindreu solucions, etc. Bé, hem observat com en aquestes preguntes, en la majoria de preguntes, se'ns diu escriu un text adreçat a en què expliques tal cosa. Nosaltres hem vist altre tipus de pregunta, però recomanem que trieu aquest tipus de pregunta. Un text adreçat concretament a tal, en què expliques tal cosa. Si observem la fitxa d'avaluació que tindrem durant l'examen, veiem que posa redacció, què se'ns avalua? Adequació, 40 punts, adequació i contingut, coherència, 20 punts, cohesió lèxica, 10 punts, cohesió gramatical, 10 punts més, correcció gramatical ens lleven un punt per falta i així obtenim 40, 60, 80 sense descomptar per faltes. Per tant, observem com allò que se'ns avalua és l'adequació, la coherència, la cohesió, correcció gramatical. Ara detallarem com hem de respectar cadascuna d'aquestes coses per a fer la nostra redacció. Començarem per l'adequació. Aleshores dedicarem primer, abans de començar, uns moments a veure què és el que se'ns demana, els criteris d'avaluació i com escriurem el nostre text tenint sempre en compte aquests criteris. Primer és el de l'adequació. Hem de veure amb qui parlem, en quina situació, quin nivell de formalitat hem de tindre. Nivell de formalitat està clar, un text formal. Estem en un àmbit educatiu i no té lloc un text informal, és una conversa entre amics. Adequació al receptor. Per això diem abans que preferíem un text en el qual es veja clar amb qui parlem, que no sigui un text argumentatiu en què defenses davant de qui. Si no se'ns diu, i podem tindre vacil·lacions, millor un text del tipus que siga el qual defenem davant dels pares, davant dels alumnes, davant del que siga, perquè si visualitzem a qui adrecem el nostre text és més senzill. Què coneix? Què no coneix? Això és adequació, subjectar-nos o respectar allò que coneix i allò que no coneix. Vaig estar una vegada a una reunió de pares en què els professors parlaven de utilitzarem una rúbrica, sí, però què és la rúbrica? Tots els pares, totes les mares ho sabien? Dubte. Després, també adequació en el tractament personal i les fórmules de cortesia davant dels pares, davant dels alumnes,
La relació, adequar-nos també a la relació amb el públic. No és el mateix si els alumnes són els nostres alumnes que si són els pares o les mares o si són els companys. La relació canvia i això s'ha d'explicitar. Una cosa és que diguem, sí, tinc clar, sí, però això en la redacció s'ha de veure que ho tenim clar. Respectar també el canal oral o escrit. De vegades les preguntes, escriu en un text la xerrada que faries, és complicat, però hem de recordar, a veure, si jo he d'escriure el que seria una xerrada, quin canal utilitzaré? Un escrit, oral, etc. Després, subjectar-nos a la finalitat comunicativa, perquè avaluaran si aconseguim el nostre propòsit comunicatiu o no. Adequar-nos també al gènere, al tipus de text, perquè això també d'ahir eixirà la nota. També una altra part no tan important, adequar-nos a la varietat dialectal. No té sentit que utilitzem unes fórmules dialectals pròpies si el públic no les comparteix. Estos i altres aspectes són els relatius a l'adequació.